El passat mes de febrer, el Club Vallèsa de Rítmica Cardedeu va celebrar una competició d'individuals, on van participar 218 gimnastes de diferents categories, on es van classificar les primeres 8 participants de cada categoria. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el Trofeu de Conjunts del Pavelló Municipal, on diversos clubs han intentat classificar-se a la pròxima competició del 28 de maig. Estem obtenint resultats bons, vull dir, gràcies a les entrenadores, i la feina que fan les nenes i la Junta, i juntament amb els pares de tot el club, que ens estan ajudant a muntar tota aquesta, bueno, com veieu, tot el que hi ha organitzat avui. Al club tenim l'escola, que és on comencen les nenes a nivell escolar, tenim la categoria escolar, nivell A, nivell B, tenim Copa Catalana i tenim Copa Base Nacional. A més, després del bon rendiment en els exercicis en el Campionat de Catalunya realitzat al Pavelló Olímpic de Reus, el Club Vallèsa de Rítmica Cardedeu ha aconseguit classificar a diverses gimnastes al Campionat d'Espanya en individuals. Pues empezamos la temporada en septiembre montando bailes y luego se suele hacer el clasificatorio en febrero o a principios de marzo y al final la semana de antes es muy dura porque no paras de pasar para tenerlo bien preparado porque no puedes fallar en el clasificatorio, pero tienes 90 segundos y si fallas te quedas fuera. Bueno, estaban bastante nerviosas, como cada año, pero al final es una emoción nueva. Pues me hace mucha ilusión, eso quiere decir que hemos hecho un buen trabajo y pues estoy muy emocionada. Pues estaba muy nerviosa porque no sabía qué iba a pasar y todo eso. Yo igual estaba nerviosa perquè no sabia què anava a passar, però al final ho vaig saber controlar i va sortir bastant bé. El Campionat d'Espanya es farà a Pamplona del 19 al 23 d'abril.